I doncs, què tal els candidats per ser funcionaris homologats? Me'ls vaig estar mirant ahir i... sé. Hi ha currículums notables, Spam. Tria amb cura. D'aquí poden sortir els futurs governants. Aquells tenim. Aquest, fora. Aquest, fora. La majoria són joves vulgars amb ganes de tenir poder. Tots aquests candidats em recorden molt els joves de Misfits. Morralla social que de la nit al dia es creuen que estan per sobre de la resta de mortals. Aquesta també podria ser la teva història, Spam. Recorda-ho. Potser sí. Un cop tens poder, és fàcil acostumar-te a prendre decisions que afecten la vida de la resta de mortals. Què et fora? Saps el que és realment perillós? No. Acostumar-se a tenir un poder i de sobte perdre'l. O de sobte tenir-ne un altre. Això seria terrible si els hi passés als nois de Misfits. I també a nosaltres. Esperem que no ens passi. T'envio la llista de candidats.